vaig a parlar dels dinosaures. Els dinosaures són uns animals extingits, coneguts sols a través dels fòssils. Els dinosaures van viure durant el Mesozoic, que durà des de 250 milions d'anys fins a 65 milions d'anys. Hi ha moltes classes de dinosaures. Tiranosauri, Micropachycephalosaurus, Ictiosauri. Dinosaure vol dir llangardaix terrible. La ciència que s'estudia es diu paleontologia. Segons com siguen els dinosaures, els científics es divideixen en dos parts. Els ornitoquis, que dinosaures bípeds, quadrípeds, i herbívors i els auríquies, dinosaures que en pèlvis de reptil. Els dinosaures carnívors eren més llests que els herbívors, perquè empleaven tècniques de caça.